Comença l'aventura. Elles ho certifiquen que això s'acaba aquí. Ah, no, si és per allà. De casa. Allà petit està la Núria. I que aguante. Fins aquí dalt. Aquí. Ara arribarem aquí i a veure què trobem. Xinutxa. Com en Panader. Aquest tros aquí. Estem a la part més alta, o arribant. Vaig a fer un descans d'uns minuts a l'ombra. Què fem, Xavi? I començarem la icònica baixada fins a Maleston. Collons, encara hi ha més pujada. Tot una miqueta, que quedi curiós i maco. Estic on fire. Sigue, no pares, sigue.